Yo soy Glalicia y bueno, una de las cosas que una de las nuevas habilidades es la claridad. Sembla que tenga esta capacidad de analizar las cosas y de partirlas en diferentes niveles de información y que a veces como facilitadora me ayuda molt. ¿Y cómo estic ara? Doncs expectant, diría. Yo soy Gleba. La meva habilitat seria la sensibilitat, com la capacitat de percebre les coses sutils que passen per sota, que parlàvem la setmana passada, no? De allò que no és tan visible. I com estic? Pues porto tot el dia estressada, que portem així amb el taller, que si les diapos, que si no sé què, estic una mica tensa. I jo sóc en David i les meves habilitats crec que és una mica la capacitat de visió, com de veure el que està passant, o les coses que m'han dit, i molta intuïció. O sigui, no és que tingui una capacitat d'intuïció, crec que tothom té intuïció, sinó que l'he convertit en eina de feina, sobretot. Jo crec que aquesta és la habilitat, que ha fet la intuïció una eina de la feina. I estic entre nerviós, amb ganes i també connectant amb el cansanci vostre, en plan, uau, divendres a la tarda, llavors una mica també connectant amb el cansanci. Aquí tens totes les habilitats. Doncs això, aquí tenim la foto del que tenim a la sala, no, d'una part molt petita del que hi ha aquí, perquè moltes de les habilitats, no? O sigui, hem pensat en una cosa que ens ha vingut, però de segur que moltes d'aquestes són compartides, no? I això també és un motiu de celebració, que podem tota aquesta saviesa aplicar-la amb els coneixements que estem adquirint en el taller, agafar-la i portar-la als nostres grups, als nostres barris, etc. Doncs, bueno, continueu vosaltres i presentem l'agenda. Sí, està bé. L'agenda es veu? Aquestes agendes tan maques que fem? No, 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 no. No, què són? Què són? Pregunta. Angelets exploradors. Sí, sí. Angelets exploradors. Ah, sí, les dues coses. Doncs aquí estem, a punt d'explorar aquest territori de la presa de decisions i la indagació. Estem aquí, una mica la benvinguda, amb la motxilleta sí, una mica tot escaldo, però bueno, aquí. Llavors farem una mica de repàs, una mica de repàs, recuperar el que vam fer l'altre dia i la part de connexió amb la nostra experiència durant la setmana. Si n'hi ha, si no n'hi ha, el que recordeu, farem un petit repàs. Veure què és com molt important, veure que és de tot el que vam parlar moltes coses, què és el que va quedar, una mica. Jo crec que és interessant. Després tallarem una cosa que es diu indagació, que ja us explicarem què és. Farem una pausa i després entrarem en la segona part de la tarda al tema de decisions, com la part de hardcore, sí? Decisió, assemblea, sí? El lío. I cap a les 8 i mitja tanquem. A les 8:30 tanquem. Aquesta és una mica la proposta. Els acords. Recuperem una mica els acords i recuperem aquesta idea que els acords bàsics són una eina per clarificar i per cuidar el grup, per cuidar aquest espai i les persones que estan aquí. Hi ha un tema de confidencialitat respecte als temes personals que es puguin compartir, que sigui personal o algun tema d'alguna persona o de l'assemblea, que no es parli fora sense permís d'aquesta persona o que no es parli.
Hi ha un tema de la gravació. Sabeu que aquest taller s'està gravant. Si alguna persona té algun inconvenient que es gravi, que ho digui, sí? Per saber-ho. Després, hi ha un tema de responsabilitat del temps comú. Sí? El nostre bé comú en els grups és el temps. El temps que tenim en comú és com la nostra, és el nostre bé comú. I això és, ostres, una super responsabilitat que s'ha de cuidar als grups. Sí? I puntualitat, super, em sembla que ho estem cuidant. Cuidar els temps, perquè tothom esteu cansats i teniu moltes coses a fer, llavors cuidat aquesta part. No sé, aquests són una mica els acords que hem treballat l'altre dia. Perfecte, molt bé. Doncs, vale, doncs aquí el que ha afegit l'Alícia seria la cura de la comunicació, el que parlàvem del triangle, no? I com cuidar els processos amb l'organització i tenir cura del procés i de la gestió de la informació. I també dèieu de la gestió de les emocions, no? També ha sortit. Doncs vale, ja hem fet aquest punt de la benvinguda, hem fet el repàs i entrem ara en un altre bloc, val? O sigui, ja entrem en els continguts nous d'avui, que són, seran indagació i presa de decisions. Llavors, vale. Bueno, doncs us volíem proposar per començar una dinàmica, no? Per entrar ja en matèria. I hem pensat que estaria bé per començar a parlar de lo que és indagació, no? Us proposarem ara que ens imaginem una cosa i prenem una decisió, vale? Entre tots. Llavors, hem triat un tema per prendre aquesta decisió, ens donarem un temps, no cal que, per supost, potser és un tema, o sigui, sabem que és un tema que donaria per parlar tota la tarda i més, però bueno, tindrem un temps, que seran 10 minuts, i experimentarem, no? Imaginant-nos que volem prendre una decisió sobre aquest tema i a veure què passa. És un espai de prova. El que passa aquí no té cap repercussió, és a dir, podem estar tranquils perquè a la vida diària de Barcelona Comú moltes de les coses que parlem tenen repercussions i llavors és una càrrega i això afegeix pressió i aquest no és el cas, és un espai segur, no hi haurà conseqüències, podem jugar una mica, val? Us ho dic, estic generant una expectativa, bueno, una curiositat. Vale, us ho dic perquè hem triat el tema del full de ruta del nou subjecte polític català. Vale? Ah, bueno. Bueno, ja, estamos hartos, ja, del tema, estamos hartos. Vale. Llavors, no sé si tothom va estar a l'últim plenari deliberatiu, però aquest va ser el tema, no? I per qui no, potser no estava del tot al dia, o potser vosaltres esteu més al dia que jo, no ho sé, però jo faré una mica el repàs del que es va dir allí, bueno, no el repàs, sinó de... perquè tothom estem amb la mateixa informació. El que s'ha dit ara sobre el full de ruta, fins ara només el que hi ha és un procés, no? S'ha acordat que es farà un procés virtual, no? Que es faran unes votacions i uns fòrums a través d'internet i després hi haurà també un procés de tallers, de debats, na-na-na-na-na, per construir aquest full de ruta, que no sabem quin serà. Sí? Tothom estem d'acord fins aquí, no? O sigui, només estem d'acord com a organització en què volem fer un full de ruta per avançar en la creació d'aquest nou subjecte, però que no sabem ni a on ens ha de portar, ni quin subjecte ha de ser, ni com ho hem de fer. Llavors, ara la proposta... Sí? Vale. Ara la proposta és que ens posem d'acord en quin ha de ser, imaginem-nos que ja hem fet tot aquest procés, no? De deliberació i tal i qual, i quin ha de ser aquest primer pas del full de ruta. Quin pensem que ha de ser el primer pas del full de ruta cap a la creació del nou subjecte polític? El tema de la resiliència, que ha nombrat Eva, us recordeu? L'últim dia vam parlar del tema de la resiliència i vam parlar de la necessitat de tenir quatre espais per cuidar aquesta resiliència.
que és aquesta capacitat d'adaptació al context i als canvis, sobretot. Sí? El que ha passat ara ha sigut potser un context o un canvi molt brusc. 10 minuts, una decisió supercomplexa... Bueno, com podem cuidar? Una mica Manuela responent això. Com podem cuidar la nostra adaptació als canvis continus que estem vivint com a assemblea? Us recordeu quins seran els quatre espais d'aquesta resiliència? Vam parlar de quatre espais. De quins espais us recordeu? La connexió, el reconeixement, creo que era uno de ellos, ¿no? ¿Qué? ¿La conexió? El reconocimiento y la conexión. Sí. Creo que era uno de los cuatro. Le deían al no es el de menos, pero es un espai de un espai de conexió i de cohesió, que és el que deien de fer un menjar, potser fent algo de la comunitat. Sí, sí, sí. Es coneixen una mica més. Reconocer lo bien que hemos podido dentro de las limitaciones que teníamos. Súper, reconocer que dentro de los 10 minutos era súper complejo y habéis llegado a algo, sí. Celebració, sí, súper, molt important, sí. Aquest era un dels espais. Què més? Recull informació i prendre decisions. Cohesió grupal, diu. Cohesió grupal. I estaven dient prendre decisions, no? La recollida d'informació i prendre decisions. Serien dos... Això són dos espais diferents. I aquí està fantàstic. Aquest és el repte. Perquè això nosaltres ho separem, perquè és superimportant recollir, gestionar i integrar tota la informació necessària per prendre la millor decisió. I després, amb això, prenent la decisió, en un espai de decisió, que treballarem després de la pausa. Però el que tu has comentat, quasi sempre es fa al mateix espai. Informació, no sé què, pum, pam, decisió. I aquí això és una dificultat. Hi hauria, llavors, nosaltres el que estem dient, aquest espai de recollida i gestió de la informació, ho diem espai d'indagació, indagació, exploració, com vulgueu. Sí? Que és el que vaig explicar. Hi havia un altre espai, us recordeu d'un altre espai? L'emocional. Això de l'emocional, sí, el tema de la part de les emocions, no? Què passa si hi ha un conflicte, si surten, si hi ha emocions així importants, sí? Hi ha coses que s'acosten a l'assemblea, sí. Tenir un espai que no sigui un espai ni que s'hagi de decidir res, ni amb pressió, un espai per parlar com estem. Els 10 primers minuts del taller, que fent una ronda com estem, què tal? Doncs cansada, he tingut un dia difícil, això és gestió emocional, fantàstic, superimportant. Sí, i ajuda molt a la gent. Ajuda molt a la gent a parlar i dir coses difícils. Tècniques per recollir tota la intel·ligència i tota la informació necessària, n'hi ha moltes. Ho posarem enviaré la informació per la pàgina web on està la informació, perquè hi ha moltes, però si poseu a Google World Café us sortirà, si poseu Open Spec us sortiran. Una ronda seria preguntar un per una idea. Ronda, venga, comencem. Pam, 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 pam. El que fem al principi. Sí, el que fem al principi. Noms, per exemple. Pluja d'idees, més o menys, sí, tothom coneix brainstorming, pluja d'idees. Molt bé, tothom coneix la pluja d'idees, però he vist super poques ben fetes, per només una raó, que quan algú diu una bogeria, diu, què dius, això no es pot fer, perquè és super complicat, s'ha acabat la pluja d'idees, fin de la pluja d'idees, comença el debat. La pluja d'idees és un espai per rebre totes les idees possibles, sense cap tipus d'esmena ni comentari. En el moment que un diu, però què dius, però si allà vam parlar mil vegades, fin de la pluja. Sí? I deixar clar això és superimportant per fer una bona pluja d'idees. I després organitzar tota la informació. World Café, em sembla que hem fet aquí, és es posem per taules, posem quatre persones per taules, amb cafè i té, tenen 20 minuts per parlar entre ells, dibuixen sobre la taula i després canvien de taula. 20 minuts, una altra pregunta, canvien de taula, sí? En una hora pots recollir molta informació d'un grup molt gran. I Open Space, aquesta és molt més complexa d'explicar. Sí? Però bàsicament és una agenda oberta. Sí?
Un tema, el subjecte català. Quines idees, què voleu proposar? Jo tinc una idea allà, jo tinc una altra idea allà, allà, i s'organitza un espai. Però és una mica més complexa. Sis barrets, aquesta no la podem presentar, si no tenim temps, però una mica els sis barrets és... canvis de rol. Eh? Canvis de rol. Sí, són canvis de rol. És organitzar la informació, la forma de... el que volem... Vale, sis barrets una mica és... És que com ho puc explicar ràpidament? Canvis de rol. Tenim una determinada decisió, sí? O una informació, i tenim un barret que és blanc, que és el barret de la informació. Llavors, només podem fer preguntes sobre informació. Després tenim un barret d'un altre color que és vermell, que és el d'emocions. Només es poden parlar d'emocions. Tenim un barret que és negre, llavors només podem parlar de crítiques i coses que no funcionen. D'aquesta idea. El que es fa és destriar, separar, a les diferents nivells d'informació. No tots alhora. Okay. Tinc una proposta, tinc una crítica, em senta malament. Sí? El que fem és destriar. És un filtre per temes, llavors així pots desgranar. Piensa, escucha i el fet, sí? L'altre dia, que és 2 minuts parla una persona, l'altra en parelles. Un piensa, escucha és... Normalment es fa en parelles i és molt breu i és una persona parla i l'altra escolta i després canviem. Què penses del projecte català en parelles? Comences tu 2 minuts, ta-ta-ta-ta-ta, i jo escolto, i després també. Sí? Per obrir boca, aquesta va molt bé, molt fàcil, va molt bé. I la roda de somnis. Una de les coses que més fa participar i motivar la gent és, en compte de parlar del que pensem diferent, o sigui, parlar del que podem fer, dels nostres somnis, d'allò, de les nostres potencialitats, d'allò que podem imaginar com a grup, dona molta força. I és una cosa que fem super poc. Sí? Com espai de barri, què ens imaginem que podríem fer en un any? Què ens agradaria fer? Com una mica treballar una mica amb una mica en aquesta idea de somnis. En comptes de això és molt complicat, això, sí? Una mica, això ajuda moltíssim i dona molta energia als grups. I ja està. Indagació apreciativa. És també una tècnica com molt llarga i sobretot es treballa amb tot el potencial positiu, amb tot allò que podem fer com a grup. En quin és el nostre potencial positiu? O sigui, treballa amb la capacitat, amb el potencial d'un grup, de tot el que pot fer. Hi ha un disseny, hi ha una roda de somnis, però sobretot treballa en què és allò que som capaços de fer en aquest grup. I es diu apreciativa perquè aprecia, o sigui, el focus és apreciar el que sí funciona en el grup, apreciar el que sí que hem fet, el que hem aconseguit. Sí. Què tenim en aquest grup? Tot això. Ho apreciem. Què podem fer amb tot això? Sí? Però aquestes també és de les que són molt llargues. Però de la resta, la pluja d'idees sí, i la... Però tot ho podeu trobar. La ronda, eh? Sí. Això es pot trobar. És que això seria com tot un taller d'integració. Vale. I l'últim, què passa quan recollim molta informació? Sí? Exposem en grups petits... Abans heu fet 3 grups. Què heu fet amb la informació dels grups? Compartir-la. Com? Amb tot el que s'ha parlat, tot el que heu parlat del grup, què heu fet amb això? No l'hem recollit, recollida. Això és un tresor com a grup. Aixecat, agafar dades o... La collita és recollir els fruits de la nostra feina. L'acte és una altra cosa. L'acte és pim-pam, pim-pam, pim-pam. La collita és què és el que el vostre grup vau trobar que servia per la decisió. És recollir els fruits. Tots els fruits igual, i això és un tresor. És super important recollir tota aquesta feina. Hi ha moltes formes de la collita, però sobretot és encarregar que hi hagi una persona o diverses que estan recollint i guardant tot allò que trobem com a grup i és valuós per nosaltres. I això es guarda, es cuida i s'envia a tothom. Perquè aquesta és el nostre bé comú, aquesta intel·ligència col·lectiva, recollir tot això.
en fase, en disseny de fase 4, de fase D, perdó, vam fer una collita super llarga, amb panels, amb paperògrafs, de totes les taules, de tot el que havíem parlat, van tornar tot això super important. I amb tot això s'han fet aquest taller, s'han fet moltes coses. Si no recolliu això, es perd. Tot això es perd. Llavors, super... Què vols dir amb això? Del vostre debat, del vostre grupet, abans, a l'assemblea, recordes, del subjecte de català, hi havia algo que era útil per tot el grup? Hi havia alguna idea o una, dues, tres idees que eren útils? Sí. Es va recollir? Sí, jo l'he apuntat. Súper. Ho vas transmetre després a tot el grup? Quina pena. Quina pena, perquè, ostres, sí, perdent informació molt valuosa. Hi ha una persona que ho està recollint, doncs això es guarda, es processa, s'ordena i es torna tot el grup. Perquè això es fa més intel·ligent. En un acte també fa això? No, en un acte es recull tot. Entra no sé què, una persona diu no sé què. A la collita és només allò que és valuós, no tot. Que a l'espai d'indagació no tenim la pressió per prendre cap decisió, llavors ens podem permetre obrir portes, no? Explorar cap a dalt, cap a baix, cap a totes bandes. Doncs ara us proposem que fem una pràctica, val? D'una d'aquestes tècniques que no hi era allà, que és la peixera, la pecera. Val? Doncs la pecera és una tècnica que a mi em sembla molt interessant i molt aplicable a Barcelona en Comú, a reunions de 30-40 persones, potser més ja no. Bueno, també podria ser perquè aquest cercle sempre es pot ampliar. Val? També era una idea que barallàvem poder-la fer quan va venir en Varoufakis a l'event tancat que vam tenir allà a Cotxeres, que potser érem 80-90 persones. I la nostra idea també era poder fer una pecera amb un cercle interior de 8-9 persones i la resta doncs, des de fora apoyant, no? Sostenint. Llavors, la idea és que tothom, o sigui, ara plantegem una pregunta, val? Que continuarem amb la pregunta que hem fet abans, val? Sobre quin hauria de ser el primer pas del full de ruta. I és fantàstic que la pregunta generi confusió, que generi moltes coses, perquè ara és un espai diferent, ara no tenim la pressió de hem de prendre una decisió. O sigui, ara els dubtes que tu tenies, Montse, o el que... O sigui, qualsevol cosa que no teníem claredat, en un espai d'indagació té cabuda, no? És justament això, és posar sobre la taula tot, no? Llavors, com funciona la peixera? Doncs veieu, quatre cadires i una que és la de... Bueno, ho explico. Quan les cadires del centre estan buides, qualsevol persona pot sortir, seure i començar a parlar. I exposar, no sé, una idea, una pregunta, obrir el tema. Mentre hi hagi cadires buides, qualsevol persona pot venir i seure i començar a entrar en diàleg. Val? Aquesta és una diferència superimportant amb el que solem fer quan volem indagar. Normalment fem debats que acaben sent una col·lecció d'intervencions sense sentit. No? Tu dius una cosa, jo vull contestar, però clar, demano paraula i potser 10 persones després em toca a mi i ja no hi ha connexió. A la pecera es pot fer un diàleg, no? Que té sentit, que és molt més ric, es pot aprofundir més. No? Llavors, mentre hi ha cadires buides, tothom pot venir, seure i parlar. Si estem al cercle de fora, no parlem, escoltem i sostenim l'espai. No? I quan les quatre cadires estan totes ocupades, aquí hi ha una cadira que és la cinquena, doncs que és la cadira per demanar entrada. No? Llavors jo sé que aquí, i això vol dir que alguna de les persones que està aquí ha de marxar, val? I deixar pas a la següent. Llavors no hi ha torns de paraula, per supost hi ha una persona que facilita, que també pot enmarcar les coses que passen aquí, regular la participació a dintre, etc. Sí, abans de presentar una proposta en una assemblea o a un lloc amb més gent, a saber que pensem bé, no? Que és el que volem proposar. Llavors pensar doncs, quin títol breu i explícit podrem portar a l'assemblea o a l'espai.
posar qui el presenta, perquè serà important que aquell punt el presenti la persona que té la proposta, perquè és la persona que ha generat allò. Que siguin clars els objectius de la proposta. Què és el que volem amb aquesta proposta? On volem arribar? Llavors, plantejar quins són els pros i els contres, els avantatges i desavantatges de la proposta. Si només venem la part bona i no parlem de la part dolenta, probablement sortirà en el grup aquesta part dolenta. Llavors, d'entrada, què veig positiu per portar? Què veig negatiu? O què veig que se'ns pot girar en contra? On estan les dificultats? Fer un mapa del que hi ha. I un pla d'acció. Com portarem a terme aquella proposta? De quina manera? Quan? Amb quines persones? Com ho farem? Sí? I llavors després és important de fer seguiment i avaluació d'aquesta proposta, no? Si la portem a terme, com ha anat, què ha passat, quins punts han funcionat, quins no, fer una avaluació. A vegades anem a prendre una decisió i que no és de tan calat, no? Una decisió més. I a la mateixa assemblea fem petits moments d'indagació, val? És a dir, ens han convidat el dissabte a fer això o a fer això altre, què volem? És una decisió que no farem una indagació de dues hores. Però sí que en un moment, fem un piensa escucha i en 10 minuts votem o decidim el que sigui, no? Hi haurà moments d'indagació, hi haurà moments de presa de decisions. És superimportant perquè no hi hagi una barreja de tot i no arribem enlloc. I està bé prendre consciència de que són dos espais separats i a vegades per necessitats o perquè el tema és poc important s'ajunten i a vegades és necessari dir no, ara només indaguem sense cap pressió i explorem i traiem idees, propostes i explorem. I ara sí que ordenem tota aquesta informació, fem propostes i decidim, o sigui, saber que són... Sobretot aquí hi ha una altra cosa que ho marcarem molt ràpid perquè anem super fora de temps, que és que sempre el facilitador ha d'estar legitimat per tot el grup. És a dir, no intenteu, que és un error que pel que jo he passat i potser moltes hem passat també, vale, tenim moltes eines, molta il·lusió per canviar les coses, per fer-les millor i anem allà i proposem alguna cosa, però realment el grup no ens ha donat la legitimació, o sigui, no ha sortit del grup. Vale, sí, necessitem un canvi. Ei, ajuda'ns, fes alguna cosa, clar. Llavors, de mica en mica, proposant petites coses, potser portant el tema a l'assemblea, a veure què pensa la gent, si està satisfeta o no, amb la manera en la que funcionen les coses, o sigui, amb calma, no? Com dèiem abans, o sigui, ens va costar 8 mesos que poguéssim partir del plenari en petits grups. La presa de decisions en grup no sempre és una tasca senzilla, no? Com totes sabem. La democràcia. Què és la democràcia? La teoria diu que és el poder del poble, no? O sigui, aquí com diu la Mafalda, en grec demos és poble i gràcia és poder, no? És el poder del pueblo. Un govern democràtic hauria de tenir com a objectiu un equilibri i distribució del poder. Actualment deixa molt a desitjar, no? La majoria de governs democràtics i es fan molts abusos en nom de la democràcia. Llavors, què passa? Que hi ha un autor que es diu Arnold Mindel, del qual és un dels referents que tenim com a facilitador, no? Que parla diu que la democràcia no funciona, no? Per dues raons. Per una banda, perquè l'única preocupació són els temes socials. Què vol dir això? Que no entrem en el món interior de les persones. Dins de nosaltres no som prou democràtiques. A vegades som molt tiranes amb nosaltres mateixes. Amb això que dèiem l'altre dia de marginem parts nostres, no? Llavors què passa? Que si marginem parts nostres estem marginant parts de la societat. Llavors sense entrar aquest món interior no podem, o sigui, sense donar la benvinguda al nostre món interior, no donarem benvinguda a tota la diversitat que hi ha. Per tant, realment no estem tenint una democràcia real. Molt bé. Ni amb nosaltres mateixes ni en el món exterior. Llavors, mentre que el model de democràcia
estigui enfocat a les estructures externes i no a les internes, no funcionarà. Aquesta és una de les raons que diu pel que no funciona la democràcia. I l'altra diu que es basa en un concepte de majories, que està relacionat, perquè si ens fixem només en la majoria i no mirem què vol la minoria, estem perdent informació que hi ha en el camp, o sigui, en el, a la societat, no? Llavors dona un nou concepte, que és el de la democràcia profunda. ¿Vale? Què és la democràcia profunda? Bueno, seria donar aquesta benvinguda a totes les meves parts. Però no només... O sigui, l'altre dia l'Alicia ens comentava això de que hi havia dues dimensions de la realitat. No? Hi havia una realitat consensuada, de la qual tots i totes estem d'acord, no? Això és una cadira, avui no plou, són coses que podem arribar a un consens, no? Fàcil. Però hi ha una realitat subjectiva, no? La democràcia profunda dona la benvinguda a les diferents realitats. No només a el que percebem, sinó també a el que es mou per sota. Per una bona gestió de la presa de decisions, es necessita una adequada combinació entre tasques, persones i recursos. Diferenciarem tres tipus de decisions. Tenim les estratègiques. Les estratègiques serien aquelles que es tracten objectius generals, una estratègia a llarg plaç. Aquesta requereix de molts mitjans i de molts recursos. Les organitzatives. És com s'organitzen els diferents aspectes i activitats que es donen en els grups. Com portar a terme aquells projectes que sorgeixen com part dels objectius generals. L'objectiu serà l'eficiència en els resultats i la satisfacció personal i cohesió grupal. Les organitzatives serien les de coordinació, tasques que requereixen coordinació. I les operatives és allò que sorgeix del funcionament del dia a dia, com de lo més quotidià, de qui va comprar no sé què, qui farà tal, a quina hora quedem... Vale? És important diferenciar on es prenen quines decisions. I és important alliberar alleugerar la presa de decisions operatives. I és recomanable buscar una gran participació i acords en les decisions estratègiques. Poso un exemple. Anem a eleccions estatals o municipals, sí, no... Vale. És una decisió estratègica. Un cop es pren aquesta decisió i es diu que es va a municipals, s'ha de crear doncs, un comitè de campanya, organització de comunicació, etcètera, etcètera, no? Això implica una decisió de coordinar diferents agents i coordinar diferents coses, coordinar els barris, llavors això seria una organitzativa, una decisió organitzativa, com coordinem tot això. Llavors, un cop pres aquesta decisió és com, vale, què farem? Pues farem un buzoneo, no? Una bustiada, llavors, què hem de decidir? Pues qui ho fa, a quina hora es fa, a quina zona es fa, a quin barri, etc. etc. Això seria com més operatives, més de lo práctico. Vale, doncs jo havia preparat en 5 minuts us explico una mica el PowerPoint, una mica parlar del consens, no? El consens que molts cops es fa servir, no? Diem sí, sí, prenem les decisions per consens, però bueno, realment ho estem fent per consens, doncs a vegades no. Si ens parem a analitzar, no, ens adonem que molts cops el fem servir, però bueno, com abans ha passat, no, que hem decidit i alguna gent ha dit sí, però realment, jo, quan ho veus des de fora és molt clar que a vegades molt ràpidament diem, ah, vale, sí, hi ha gent que encara està, que no està per, ni de lejos implicada en la decisió que s'ha pres, no? Llavors, s'ha d'anar una mica en compte. I l'objectiu d'aquest PowerPoint és analitzar tots els aspectes del consens. El consens parteix d'una creença que és, cadascú té una part de la veritat. La veritat no és només una, és un prisma de múltiples cares, no? I doncs es tracta d'intentar aprofitar, no?, tota aquesta diversitat. Tampoc hem de confundir, no busquem unanimitat, perquè a vegades és senzillament impossible.
I a vegades és que és impossible que tothom es posi d'acord. Però sí que busquem unitat, val? O sigui que tot el grup pugui tirar endavant una decisió, tot i havent persones que potser no estan d'acord, però s'aparten de la decisió o permeten que la decisió tiri cap endavant, però potser no és el que personalment més els hauria agradat. Val? O sigui que a vegades entenem que consens és que ui, sí, tothom està d'acord en el que s'ha decidit. No, potser no estem tothom d'acord, però sí una majoria, evidentment, però tot i així el grup ha decidit que sí, que tira cap endavant una cosa. I per què ho fem? Bueno, això ve després, en una altra diapositiva. Vale. Ha sortit una mica desconfigurat, vale? Però el que diu aquí és que busquem l'acord de la majoria i també l'objectiu és poder parlar perquè les pors, les preocupacions de la minoria també estiguin incloses en la decisió. Val? És un dels punts claus. Després, 5 elements essencials. Doncs voler, la voluntat, la gent ha de voler compartir el poder. En un grup jerarquitzat el consens no és un bon mètode de presa de decisions. També es necessita saber com funciona el mètode, conèixer el mètode i comprometre's conscientment, compromís informatiu aquí. Tenir una agenda sòlida, claredat, d'estructura, per no, si no, no és eficient. I facilitació, és molt important perquè si no es pot complicar. I propòsit, tenir una visió comú. Clar, us posaré un exemple molt senzill. Si un pare i una mare han de decidir a quina escola porten el seu fill, però no hi ha una visió comú de l'educació del seu fill, i a un li importa més, a una part li importa més les coses pràctiques, que l'escola estigui a prop de casa, que sigui barata, anem a dir, que no s'hagi de gastar molts calés, i a un altre li importa una altra cosa, o sigui, els valors, la visió no és compartida, serà molt difícil prendre una decisió per consens. És a dir, si tothom sap quin és l'objectiu, quin és el propòsit, no?, de l'assemblea o del grup, quines són les prioritats i els nostres valors, llavors podem enfocar-nos en prendre una decisió, en discernir entre dos o més opcions. Però si no tenim un marc, no?, un referent compartit, és molt complicat, perquè en realitat estarem debatint sobre quin hauria de ser aquest marc, a quina cosa donem més importància, estan fent? Sí. La importància de la visió, del propòsit. Vale. El procés, doncs, bueno, ja sabeu que no es vota, sinó que es resolen les preocupacions i els conflictes que puguin haver perquè no hi hagi objeccions. Vale? Llavors, s'introdueix el tema, es fa una discussió i es decideix, a ser possible, tornem a dir, en diferents reunions, no en la mateixa. Si és un tema important, l'introduïm, el debatim o discutim i decidim. Hi ha tres opcions. Vale, me l'he saltat. Bloquejar la decisió, apartar-se, que vol dir, bueno, no estic d'acord però puc tirar endavant amb aquesta decisió, i consentir, és a dir, endavant, o sigui, accepto aquesta decisió. Bloqueig, molt important. No bloquegem una decisió per qualsevol tipus de motiu. Només s'hauria de permetre un bloqueig d'una persona perquè la decisió va en contra dels principis ètics del grup, va en contra de la visió del grup o posa en perill al grup. Perill de seguretat legal o econòmica. O sigui, és responsabilitat de la persona que bloqueja i diu no estic d'acord, explicar per què bloqueja. I és responsabilitat del grup validar aquest bloqueig o no. Val? Si una persona sovint bloqueja decisions d'un grup, clar, aquesta persona s'ha de plantejar per què està en aquest grup. I el grup s'ha de plantejar, escolta, potser aquests bloquejos no són vàlids, no? Si ho estàs fent per altres motius que són interessos teus personals. No sempre és fàcil discernir i, per supost, les persones intenten camuflar a vegades interessos personals en, no, interessos grupals, però també això es nota, no? Quan una persona constantment bloqueja, doncs també ho podem notar. Vale, llavors, la pregunta final és important.
No preguntem tothom està d'acord, preguntem algú té alguna objecció? I això convida, no? Perquè si no també podem caure, que després ho veurem en el conformisme, no? Ah, mira, com tothom no diu res, doncs jo no dic res perquè en realitat sembla que tothom està d'acord. No, o sigui, hem de fer un esforç perquè surtin aquestes objeccions, no? Llavors la pregunta, algú té cap objecció? Si no hi ha objecció, hem arribat a un consens. Vale, aquí hi ha uns diagrames de què passa, no? Bueno, aquest m'agrada perquè no es veu, però ja ho veureu després a casa vostra, diferencia, no? Reunió número 1, reunió número 2, i en aquest no hi ha reunions, però sí que té més la... O sigui, es pot veure com es completa el cicle, no? Què passa si no hi ha un consens, es pot tornar a... Es poden posar sobre la taula les objeccions, parlar-les, etc. Vale, el grup centrisme o el grup thinking o el conformisme grupal. El grup està tan enfocat en mantenir el bon rotllo, en la unitat, en preservar la cohesió, en no dir, o sigui, no, que ni tan sols es planteja posar sobre la taula un tema polèmic, no? Llavors és com, ah sí, que bé que funcionem, que guais que som i que fàcil que és tot, i llavors les diferències i els temes complexes no surten, es marginen, no? Es van acallant en aquestes veus. És un risc. Vale. I després, per acabar, dir que hi ha altres mètodes de presa de decisions per grups grans, per altres tipus de decisions més operatives, com... això he anat massa ràpid. Sí, el que estava dient, vale, era això, que tenim doncs, les votacions, que ja coneixem, majories, simple, dos terços, quatre quins, etc. Delegar, és a dir, vale, aquesta decisió la prenen tu i tu perquè sou els responsables de tal i tal cosa, punt, que a vegades és superútil, eficient. Votacions numèriques amb taules de criteris ponderats, això no sé si ho coneixeu, però ara tampoc tenim temps per entrar, però en una taula, val, podríem posar tres opcions, imagineu-vos, volem recaudar fons, treure calés per fer no sé què, quines opcions tenim? Una festa autogestionada, doncs, jo què sé, una... Vendre loteria. Vendre loteria i una tercera, val. I llavors posaríem els criteris, no? Doncs quina ens consumeix menys temps, amb quina trauríem més diners i amb quina ens ho passaríem millor, val? Serien tres criteris i a cada cruce de possibilitats votem, o sigui, posem números. I llavors després sumem. Això són decisions que no són gaire, no, profundes, que és una qüestió de valorar, també es pot fer així. I un altre mètode és escollir la decisió que menys objeccions té. No és un consens, però tampoc és votar i ja està. És posar sobre la taula les diferents opcions i veure quantes objeccions té cadascuna i escollir la que menys objeccions ens planteja. I per últim, l'estigmergia. L'estigmergia a mi m'encanta, és fantàstic i té a veure, us ho comento, amb el que fan doncs, insectes com les formigues, les termites... Són insectes socials, fan coses plegades però no parlen. Decideixen on faran el seu niu sense parlar. I a mi això em fascina, no? És a dir, imagineu-vos que sou les termites, no? I som 100 termites i hem de decidir entre totes on farem el termitero. I no parlen i ho decideixen, i troben el millor lloc per fer la termita. No és fascinant? O sigui, és brutal. Però llavors, com ho fan? Com ho fan? Estigmergia ve de la paraula estigma, no? Llavors, té a veure, o sigui, us ho conto molt breu. Sí, sí. Elles fan unes boletes de fang amb saliva, val? I les van llançant. Al principi és aleatori, tothom, cada termita llança aquestes boletes i algunes doncs, que cauen en llocs amb pendent i van rodant, altres es queden allà. Llavors, quan en algun lloc de tot l'espai on estan s'acumulen suficients, vale? És a dir, es supera un umbral perquè allà doncs, han caigut rodant més boletes o pel, no sé quines són les raons, en quan es supera un cert umbral, automàticament totes les termites identifiquen que allà és el millor lloc i comencen a tirar les boletes al mateix lloc. És a dir,
que hi ha un feedback, no? Que quan es supera un cert, una certa quantitat, automàticament les altres entenen que ja han de deixar de tirar boletes a l'azar i les tiren cap allà, les dirigeixen cap allà. Llavors és un tema que, o sigui, és un mètode que es pot fer servir, nosaltres l'hem fet servir a vegades, per un tipus de decisions, evidentment no val per a tot. Però sense parlar i basant-nos en el número de vegades que cadascú fica determinat tema sobre la taula, doncs finalment queden uns quants sobre la taula i es trien aquests. Bueno, com, és una pena perquè no tenim temps, però és molt interessant. I per acabar la diapositiva d'abans, dir que la millor decisió és aquella en què tothom està d'acord, no sempre. Evidentment és interessant que quantes més persones la recolzen millor, però sempre hem de buscar un equilibri entre avançar en els resultats, és a dir, en els nostres objectius, cohesió grupal, que el procés sigui bo, perquè tots sabem que no ens agrada gens quan ens enterem de que s'ha pres una decisió i no ens hem d'enterar, a ningú li agrada i ens sentim mal. Llavors, cuidar el procés, avançar cap als resultats i cuidar els interessos de les persones, que són les que formen l'organització. I ja està.